L'Auditori Lluís Peiró de Montaverner ha acollit la presentació del cartell anunciador de la 13a edició del Mondoc, així com un avanç de la programació que es podrà veure a la mostra que celebrarà del 19 al 27 de novembre. Aquest és, per tant, l'acte que dona el tret d'eixida a una mostra que porta fins al cor de la Vall d'Albaida el millor cinema documental i que enguany s'anuncia amb aquest cartell realitzat per José Vicente Andrés, que fusiona un emblema important per al poble com és el Pont Llarg i el Cinema Royal, tot junt amb la inicial M de Montaverner que capta l'atenció de l'espectador i les lletres del Mondoc que destaquen de forma predominant per la utilització de tonalitats càlides. És un cartell en el que està fusionant uns llocs emblemàtics del poble, com és el Pont de Montaverner, i a més també fusiona el cinema, tan important per al Mondoc com per al Cinema Royal, que antigament estava a Montaverner. A més, el que he trobat diferent en aquest cartell és que és un cartell que combina unes tonalitats molt càlides per fer més protagonista al símbol del Mondoc. Aleshores, les lletres del Mondoc es poden llegir molt bé i atrau, jo crec que molt a l'espectador. Jo és que soc prou fanàtic de la cartelleria des de fa molts anys. Sempre m'ha agradat i inclús ha participat en algun que altre concurs i tal, i ha fet portades de llibres de festes, que sempre ha sigut una cosa que m'ha agradat, o bé per la meva feina o per el que sigui, però que sempre m'ha agradat molt. M'han donat la sensació de molt més protagonisme o més interès els que tenen molt de fondo negre. Entonces pot ser que els meus cartells siguin més en tonos oscurs, en algo de claretat, en algo que simbolitza. Entonces, algo que volia que llamara l'atenció i molt típic del nostre poble, com no, és un dels ponts, en aquest cas és el Pont Llarg. Un cartell que ja l'any que ve engalanarà les parets del hall de l'Auditori junt a l'exposició sobre el Cinema Royal de Montaverner i història viva de la localitat. Tot això naix i tota aquesta cartelleria que pugueu veure així del Cinema Royal de Montaverner, on tinguem molta documentació, molta història, molt de cartell. Tot el que vegeu són cartells originals que s'han pogut rescatar. El tinguem en un arxiu municipal on tinguem i cada any traguem modelos nous. El cinema és una llàstima que al final no se podrà reconstruir perquè està molt estropeat, però la veritat és que tot això representa un poquet la història, la vida d'eixe cine, on tota la joventut d'aquella era va vindre, teníem un cine d'estiu, un cine d'hivern, on se projectaven grans pel·lícules. Podíem aquest estiu inclús fer alguna pel·lícula d'estes perquè la tinguem en la biblioteca de cara a que, perquè nosaltres les hem vistes, però molta xavaleria de la que n'hi ha, com La senda de los elefantes, que són pel·lícules que sí, que avui no, però jo crec que la gent disfrutaria també de veure-les i igual fem alguna cosa aquest estiu també perquè la gent disfrute. És una cosa que sempre m'ha agradat, perquè jo sempre he sigut molt aficionat a cine. Així hem tingut dos cines, un d'hivern i l'altre d'estiu, i jo era dels que, de xicotet, era de tots els fins de setmana en companyia dels amics a veure el cine. Els documentals a concurs seleccionats dels 270 treballs presentats es dividiran, com sempre, entre la secció oficial, llargs i curts, que competiran pel Premi Mondoc en cada categoria i pel Premi del Públic, i la secció mostra una selecció de documentals nacionals i internacionals de temàtica diversa. Com a novetat enguany es projectarà el curtmetratge El vestido de novia, guanyador del primer concurs de curtmetratges contra la violència de gènere i per la igualtat de Montaverner. Estem molt contents perquè la participació segueix sent molt alta, igual que les anteriors edicions. Aquest any s'han presentat uns 270 documentals de varietat molt diversa i ens ha costat molt elegir perquè hi ha molta qualitat. Sempre hi ha molta qualitat en els documentals i per a nosaltres, el jurat, que el composem Dani, Sònia i jo, és molt difícil escollir els documentals perquè sempre pensem en el que els pot agradar a la ciutadania i en temes de l'actualitat. Una 13a edició que, a més, recupera el seu format habitual. L'any passat va ser un Mondoc prou normalitzat, però no vam tindre la socialització que porten aquests actes, com és després fer-nos una picaeta, estar un poc en comunitat. Aleshores, enguany estem molt contents de poder, en aquestes mesures una miqueta més lleugeres, poder fer un Mondoc com
les anteriors edicions. L'acte de presentació es va tancar amb l'actuació del grup Swing Lloyd de Trio i el seu espectacle Cinemut més música en viu, on posarem banda sonora en directe a una selecció d'escenes de cinema mut.